Avui he pogut seguir la declaració de la Carme Forcadell, la de Cuixart no, però sí que he pogut seguir en directe la de Carme Forcadell, i durant tota l'estona he tingut un sentiment com de vexació aliena. És a dir, el mateix com la vergonya aliena, però aplicat al sentiment de vexació. Quan veus que estan vexant algú, que aquest algú es deixa vexar, llavors tu et sents igual de vexat. Per què? Doncs perquè ha començat, com han fet tots la resta d'encausats, dient que hauria volgut declarar en català, que el català és una llengua minoritzada, però que no tenia cap problema en fer servir la llengua espanyola, que és la llengua de bona part dels catalans, etc. Per mi això ja és començar fent el rol del català que demana perdó per tot i a més amb una submissió total. Llavors, durant tota la declaració hem vist com Forcadell deia que no se'n recordava de fets que tots tenim molt presents, com la confiscació de material per fer el referèndum abans de l'1 d'octubre, es justificava de mítings magnífics que va fer abans de l'1 d'octubre, dient que en realitat que demanar el vot no és delicte, etc. Com si quan ens deien votarem en un referèndum vinculant ens haguessin dit votarem perquè no és delicte. Llavors jo entenc perfectament que vulguin evitar la presó, que vulguin sortir de la presó i evitar aquestes condemnes, però si no havien de declarar en català ni defensar amb fermesa la causa independentista, hauria preferit que declaressin en castellà sense disculpar-se, que diguessin directament que el que volen és sortir de la presó i que es retiressin de manera clara de la vida política, és a dir, que diguin que no es dedicaran més a la política activa. Crec que seria més honest i que és el que seria també menys vexant per tots i que és el que ens permetria tirar endavant, perquè això que en diuen el judici al procés en realitat és el judici als líders del procés. I amb això acabo. Bona nit.